Primera pregunta. Per què ens preguntem sobre els fonaments o sobre les fonts de l'ètica i per què això ens porta cap a una reflexió sobre l'espiritualitat? I què és l'espiritualitat? L'espiritualitat només és religiosa? Si l'espiritualitat només fos religiosa, això significaria que no podríem tenir cap ètica sense religió. El lligam entre el fonament de l'ètica i l'espiritualitat, si entenem que l'espiritualitat és l'espiritualitat religiosa, això planteja massa problemes, no tenim elecció. Per tant, hem de plantejar-nos la pregunta següent. Què és l'espiritualitat? I si ens plantegem aquesta pregunta, ens podem preguntar si la idea d'espiritualitat suposa que pensem o que concebim un esperit substancial, una ànima substancial. Perquè hi hagi espiritualitat cal que intervingui un element nou, és a dir, en la relació amb si mateix hi hem d'afegir la qüestió de la veritat d'un mateix. L'espiritualitat és la reflexió que nosaltres fem sobre la nostra veritat. L'espiritualitat és la relació amb un mateix però passant per l'altre. Una relació que passa necessàriament per l'altre, perquè la veritat sobre un mateix no l'assolirem sols, perquè l'altre té més veritat sobre un mateix i jo sobre ell que no pas un mateix sobre el jo. Què és l'experiència ètica per Kant? Sobretot és l'experiència d'una crida, d'un Anruf, els francesos en dirien un appel. Hi ha l'experiència d'una crida interior, que Kant en dirà la crida del deure. I Kant diu, aquesta veu que Abraham va escoltar no podia ser la veu de Déu. Per tant, Abraham es va confondre, i va confondre la veu de Déu amb la veu del demoníac. Perquè la veu de Déu només pot imperar deures conforme a la racionalitat. Això és el que permet dir a un pensador francès com Paul Ricoeur que l'ètica que emergeix de l'experiència cristiana és una ètica de l'excés, de la desmesura, de la híbris. Perquè allò que exigeix no emergeix d'una raó que pensa, delibera, calcula, planifica. Allò que l'exigeix és que transcendeix aquesta raó. Podríem dir que és racional estimar els amics, però estimar el que t'insulta, et vitupera, et calumnia, et persegueix i dir, pare, perdona'ls perquè no saben el que es fan, això transcendeix la racionalitat. Això és una ètica que es construeix sobre una experiència que ja no és la del jo sobre si mateix, sinó la del jo confrontada a una alteritat. Si jo perdonés el que és imperdonable, això vol dir que la condició del perdó, perquè Derrida reprena a Yankelevich aquesta idea segons la qual tot el que perdonem cada dia, això no és perdó. Si es perdona el que és perdonable, aleshores el perdó esdevé lleuger, però no, es tracta de perdonar el que és imperdonable. Però, lamentablement per ell, si jo perdono el que és filosòficament imperdonable, l'imperdonable esdevé perdonable. Llavors, què és el que perdono? Però si l'imperdonable esdevé perdonable, és la condició del perdó la que desapareix. Per tant, és una idea contradictòria en si mateixa.